Bon dia. Avui un altre vídeo ràpid i senzillet, només per com deixar comentaris en vídeos de YouTube. Crec que podreu practicar perfectament deixant comentaris en aquest vídeo, podeu ser amables. Aviam, anem a un vídeo... Jo faré servir aquest d'aquí. Aquí tinc un vídeo. Y voy a hacer un informe donde agrupe información y vamos a totalizar esa información. El pauso, És un vídeo que l'estava veient per segona volta, però ja l'he vist, ¿vale? És de cursos gratuïtos i és un vídeo molt xulo que m'ha anat molt bé per preparar classes de Competit 3. I estic agraït amb l'autor d'aquest vídeo, doncs li deixo un comentari aquí. Clic. No sé, em sembla que està a Múrcia, sí que li deixaré en castellà. Muchas gracias por este vídeo y por tantos otros. O sigui, aquí on posava dejar el comentari, escric, apreto el botó comentar i ja està. Ja he deixat el comentari. Aquí on posava añade un comentario público. Això ho pot veure tothom, però sobretot la persona, l'autor del vídeo, haurà rebut una notificació i segurament estarà especialment agraït. També hi ha altra manera de donar feedback sense tenir que escriure gaire, són els botonets aquests aquí. Si un vídeo m'agrada, apreto aquí i marco com que m'agrada. Que no m'agrada, apreto cap aquí i queda marcat que no m'agrada. Això ho té en compte l'algoritme de YouTube. O sigui, els vídeos que tenen molts m'agrada, és més probable que surtin aquí recomanats a altres usuaris. I els vídeos que tenen moltes marques cap a baix és més probable que quedin ocultats i que no els vegi ningú. Amb la qual cosa, a part de donar-li una alegria a l'autor del vídeo, si esteu marcant que estan bé els vídeos que estan bé, feu que l'experiència a navegar per internet sigui més plàcida per tothom. I ja està, només això. Vinga, ens veiem en propers vídeos. Adéu.